és Just Gómez Vázquez i l'empresa pues, Justo Comunicacions SL. El negoci com a Justo Comunicacions estem 16 anys i mig, 17 anys. Aquí me dedico des de tenia 17 anys en el sector de les telecomunicacions. Pues tot tipus d'instal·lacions de telecomunicacions, des d'una antena parabòlica, una antena col·lectiva, videoporters, i l'últim que añadirem a l'empresa va ser el repte un poc del tema de l'internet. Del tema de l'internet, que és el servei integral de més servicis per al client. Vale. Per a mi m'agrada, crec que tot el meu ofici, m'agrada tot. M'agrada molt el que faig. Contacte amb les persones, una empresa molt pròxima, m'agrada el contacte amb les persones i sobretot, a vegades me diuen els clients, ai, que algú m'has deixat, m'has solucionat aquest problema. Bueno, pues, en tot cas això, o sea, contacte amb la gent i l'ofici que tinc que m'encanta. O sea, bueno, el negoci, com t'estava dient abans, pues, estic des de anys en el sector este. L'altre ha sigut un poc tot vingut sobre la marxa. Pues, idea del negoci és, pues, com tot, t'agrada un ofici i vols que aquest ofici te doni un modo de vida, de poder viure del teu ofici, del teu negoci. El que més va ser, l'últim repte va ser el tema d'implantar el tema d'internet i el que estem implantant, que és el tema de la xarxa de fibra òptica. Això ha sigut un repte prou important i que ja estem en ello, però això ha sigut una idea, més que una idea, una evolució de no quedar-te estancat en la tele i tele, buscar alguna més, i xides més de futur que la TDT, que tal. Sí, la trajectòria del negoci és un poc, com dic jo sempre, el caràcter de les persones no se sols en el teu entorn de casa, se traslada tot. Se traslada al negoci, se traslada a l'afició i cal tenir una forma de veure les coses i de motivar-nos, no? Entonces l'evolució ha sigut d'estar simplement, de fa molts anys, dedicar-nos simplement a les antenes, que era molt, antenes de tot tipus i videoporters, pues, evolucionar el tema de l'internet i ara l'últim, el tema de la fibra òptica, l'evolució de caràcter de cada un, que vols anar a coses innovadores, que diguem. Avui en dia està clar que les xarxes socials t'aporten un plus per a ser més visió i arribar a molt més gent que no coneixes, que no és tan pròxima. En l'activitat que teníem fins fa uns anys no era tan important les xarxes socials. A partir d'ara, de fa uns anys per aquí, que hem incorporat tot el tema de l'internet i tal, sí que hem profunditzat en el tema este, però no crec que aquesta empresa, sinó totes, per ser més visibles. O sigui que sí, el tema de Facebook, tot el que és les xarxes socials, la pàgina web, et diu que renovar-la, clar, evidentment, sí. A la societat en general, evidentment, l'electrònica en general ha portat moltes coses, en tot. L'electrònica en general, el concepte d'electrònica en la medicina i en tot, però les telecomunicacions, no, és tremendo l'evolució que té del dia a dia. A la societat en general. En quant al poble, jo penso també que moltíssim. Som una empresa de cercania, com dic sempre, una multinacional ens pot guanyar en màrqueting, ens pot guanyar en molt, però el que ens pot guanyar en la vida és aquesta proximitat a la persona, aquesta atenció personal, això no pot guanyar en la vida. Les multinacionals no poden guanyar en això. Salvo casos raros, però bueno, en el circuit que jo me manejo, que és Sueca i zona marítima de Sueca i l'entorn de Sueca, Riola i tal,
El que no pot guanyar mai una multinacional és en la proximitat i en el servici personalitzat a les persones. Entonces això ja és molt. O sea, consells per a emprenedors, sí. Aneu a veure, cada un tenim uns valors i unes condicions. A vegades les persones no sabem valors que tenim interns fins que no ens fiquem a desenvolupar-los. Ens donem compte quan ens fiquem a fer la faena, però consells, pues, si vols créixer és dedicació, sofriment i esforç. És que després ja ho veig ben rodat. Bàsicament és això. Ara, n'hi ha gent que té moltes qualitats i de jovens i les tenim que aprofitar, evidentment. Sí, Arrima't, a nivell de Sueca i per a mi, pues està clar que és una agrupació en la que podem arrimar-nos, com la paraula Arrima't, per a transmitir les inquietuds i millorar les coses en el poble. Significa moltíssim. I més, la persona que està manejant el tema pues molt bé. Però vamos, va que les decisions i les coses costen molt de portar a terme, però si algú es preocupa, en un llarg plaç o en un curt plaç se noten quan es preocupa per alguna cosa, i Arrima't està preocupant-se per el poble, claro.